Primer, bon dia a totes, benvolgudes. Ara començarem el bloc d'Arquitectura i Salut. Com moltes ja sabeu, si vau vindre ahir, aquestes ponències formen part d'unes jornades de celebració dels 20 anys d'ESFA. ESFA és un col·lectiu d'estudiants que és l'espai social de formació i d'arquitectura totalment obert per totes i tots els estudiants. I llavors el que volem és trobar alternatives de contingut acadèmic que trobem a la universitat, que per moltes coses està molt bé, però sentíem que ens mancaven coses, com podrien ser el tema de bioconstrucció, el tema de sobirania alimentària, i anem treballant entre nosaltres. Llavors, ara començarem amb el projecte de salut, de la mà de Diego de Cervert. Benvolgut. Ara llegirem. Cel Obert Cooperativa és un equip multidisciplinar conformat per arquitectes, apaiadors, interioristes, urbanistes i enginyers. S'organitzen segons els principis cooperatius d'ajuda mútua, responsabilitat ecosocial, democràtica interna, equitat i solidaritat, amb l'objectiu d'adequar o construir edificis amb una mínima petjada ecològica i consum energètic. Defensen que els habitatges siguin accessibles, ecològics i energèticament eficients. Si voleu afegir qualsevol cosa que digui, perquè ho estic com així, sentiu-vos lliures. Després farem un torn de preguntes i després donarem pas al Toni Solanes i l'Elisabet Silvestre. El Toni Solanes és llicenciat en Arquitectura per l'ETSAC de Barcelona. Compagina la seva activitat docent i divulgadora amb la seva participació en diverses organitzacions que treballen per fomentar i dur a terme projectes d'arquitectura sostenible, i actualment divulga el concepte de sostenibilitat lligat a la salut i a la rehabilitació d'edificis i espais públics. Fa classes a l'Escola d'Arquitectura de la UIC, xerrades a l'Escola CET i és membre d'Arquitectura i Sostenibilitat i de Bioarquitectura Mediterrània. Benvolgut. I després, per acabar, l'Elisabet Silvestre, que és doctora en Biologia i experta en Biologia humana, bioconstrucció i biohabitabilitat. Ha treballat en diferents hospitals i centres sanitaris i és docent en diversos màsters i postgraus. També és autora del portal habitatgesaludable.info i recentment ha publicat el llibre Tu casa sin tóxicos, i que li volíem donar les gràcies perquè ens ha regalat un llibre per l'Esfateca, que és la biblioteca d'ESFA, que està a la tele, tots els èxits, per l'espam també, però que moltes gràcies i benvolgut. Vale, això és la presentació. Mentrestant, l'altra presentació s'està carregant el drive per veure. És un moment d'atenció. També volia comentar que s'està solapant, aquesta xerrada ara a les 11 era tancada migrant i que nosaltres estem totalment d'acord i que ha sigut una qüestió de que vam programar fa temps i s'ha solapat, però no és que estiguem... La idea no era per nosaltres era fer un boicot ni molt menys, sinó que estem totalment d'acord i de fet animem a qui vulgui anar a estar d'acord en aquesta lluita d'anar. Bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies a ESFA per convidar-nos avui aquí. Nosaltres, l'equip de Cel Obert, és bastant intergeneracional també, però els que més o menys som fundadors estàvem a ESFA, ara fa uns quants de nosaltres vam estar per ESFA ara fa segurament uns 15 anys, això sona ja ET. Llavors ens fa com molta il·lusió avui poder participar d'aquest espai que jo us he de dir que me l'imaginava quasi com més informal perquè m'he equivocat i jo en el moment que ens vau convidar doncs evidentment ho vam agrair molt i al mateix temps vam dir que nosaltres no venim aquí en qualitat d'experts, diguéssim que venim aquí en qualitat d'un equip compromès en intentar fer les coses amb una vocació de millora i transformació social i en l'àmbit de l'arquitectura, la salut, la sostenibilitat, venim una mica a compartir la nostra experiència, que és una experiència que es construeix i que es va construint cada dia a base de l'assaig-error, a base de donar-te aquelles coses que molt bé introduïa a l'escola no
havíem vist mai i que a mesura que et vas endinsant i a mesura que vas qüestionant el perquè de les coses, doncs vas trobant que has d'anar complementant el que has après a mesura que vas avançant. Llavors una mica com deixar molt clar que avui parlarem en tant en quant compartir la nostra experiència i tenim moltes coses a aprendre i en tot cas jo després em quedaré per aprendre realment de les dues xerrades posteriors. I res, doncs amb això introdueixo una mica el... Bueno, llavors em semblava interessant començar abans de parlar dels projectes i del tipus de... Em semblava que valia la pena, abans de començar a parlar dels projectes en els que hem estat treballant i estem treballant ara, potser explicar una mica què és això de la cooperativa, què és això del nostre projecte empresarial i per què estem orientats en aquest sentit. Celobert és una cooperativa de treball sense ànim de lucre. Això vol dir que és una societat com una societat mercantil però amb una sèrie de diferències pel que fa al posicionament, bàsicament pel que fa a la democràcia interna. Una persona és un vot independentment del capital que posis i qualsevol cooperativa per definició té una vocació de transformació i d'impacte a nivell social. Llavors diguéssim que nosaltres en el 2010, que és l'any que ens vam constituir, teníem clar que nosaltres com a arquitectes el que donava sentit a la nostra població era l'impacte social que tenia la nostra activitat i ens semblava que era pertinent, el model cooperatiu sense ànim de lucre em semblava que era totalment pertinent i segueix sent totalment pertinent i més en un context situeu-vos en el 2010, un any o 2 anys després de l'esclat de la bombolla immobiliària, ens semblava interessant posar de manifest amb el nostre tipus d'entitat que podia tenir sentit dedicar-se a l'àmbit de l'edificació i de l'urbanisme amb un ànim explícit, explícitament sense ànim de lucre. I també ens semblava interessant el tema de la cooperativa perquè de manera manifesta defugíem del model de l'Star System d'arquitecte, que una mica la majoria de nosaltres provenim de l'Escola de Barcelona i com tots sabeu és una escola que nosaltres ens vam formar molts mestres, molts profes que havien estat en tot el tema de les Olimpíades i una mica tota la figura de l'arquitecte, persona i de la identitat com a objecte, la vinculació de l'arquitectura amb la persona i sovint aquesta persona estrella, nosaltres de manera manifesta vam voler muntar una cooperativa i per tant no és tant la persona sinó l'equip per darrere, els valors que la construeixen i potser que les persones rotin però els principis fundacionals són els que són i van evolucionant però representen un col·lectiu. Llavors, dit això, s'entén que a Celobert cada projecte és una oportunitat per construir una societat millor. Llavors, li donem molta importància a la qüestió multidisciplinària, diem que som arquitectes perquè si comences a dir que ets un equip multidisciplinari la gent no sap què fas, però bàsicament treballem entorn l'àmbit de l'arquitectura i l'urbanisme però amb una visió multidisciplinària. Això vol dir que en el nostre equip hi ha arquitectes de la ETSAP, hi ha aparelladors i aparelladores, hi ha enginyers, hi ha interioristes i hi ha gent que no és res de tot això i que ens ajuda molt a tirar endavant els projectes i ens definim com a cooperativa, com us dèiem abans, perquè és l'estructura empresarial que ens sentim identificats. Llavors, per explicar-nos ràpidament, ens dediquem a l'arquitectura, a l'enginyeria i l'urbanisme amb 3 valors que aquí estan associats cadascuna a una de les disciplines però que en realitat tots ells són associables a les 3 disciplines, que és la sostenibilitat, la proximitat i la transformació social. La sostenibilitat en el sentit de que tot allò que fem, tot projecte que fem, mirem que tingui
la més bona repercussió possible per les persones i pel medi ambient, i aquí és on s'embranca segurament el que avui principalment parlarem, que és tot el tema d'arquitectura de salut i d'arquitectura d'eficiència energètica, arquitectura i ecologia, però també la proximitat en tant en quant partim d'un model i d'un tipus de relació amb els nostres clients i amb les persones amb les que treballem, de mirar de parlar el mateix llenguatge o de menys fer els possibles per apropar també l'arquitectura i el que treballem al llenguatge de la gent perquè ho pugui entendre i alhora pugui participar dels projectes. Llavors, en aquest sentit, per exemple, el sistema BIM de modelació 3D ens funciona molt bé perquè és una eina que des del primer moment el client pot participar directament de la majoria de decisions i no cal que sàpiga què vol dir una secció, ni què vol dir una planta, ni què vol dir un alçat, perquè es visualitza. I com això hi ha moltes altres eines, vull dir que nosaltres mirem d'incorporar ho diré així, no sé si s'entendrà bé, les cures com una eina interna per resoldre el dia a dia de les relacions dins la pròpia cooperativa, però també amb els clients, perquè en el procés de fer un edifici, de fer una casa, de fer planejament, sempre hi ha moments de tensió, sempre hi ha moments de complexitat, tenim molta responsabilitat perquè es gestionen molts diners darrere dels projectes i sovint es gestiona més diners del que la gent té perquè es demanen hipoteques i tal. Llavors sovint existeixen moments de tensió, de malentès i tal, llavors incorporem en el nostre tarannà i en el nostre know-how tot el que va relacionat amb com relacionar-te i de quina manera tenir cura dels conflictes i del que vagi sorgint a nivell relacionant amb els projectes, tant entre nosaltres com sobretot amb els clients. I per últim, tota la qüestió de transformació social, que no és que estigui alienada de les altres dues, però sí com una vocació explícita de que tot allò que fem en la mesura del possible tingui una repercussió social en positiu. L'associem sobretot a l'àmbit de l'urbanisme i de l'habitatge perquè el dret a l'habitatge és un dels drets fonamentals més vulnerats en la nostra societat i nosaltres com a professionals evidentment no tenim una vareta màgica i no podem canviar moltes coses, però tot el que vagi relacionat amb els nostres assessoraments vinculats amb els plans d'habitatge, vinculats amb les polítiques d'habitatge, sempre mirem que incorpori el planejament, aquest àmbit de planejament des d'una lògica i des d'una perspectiva de drets. Llavors, dit això, ens dediquem bàsicament estem estructurats en dues àrees de treball bastant diferenciades. Una és el que serien els 4 serveis de dalt, que són l'àrea d'arquitectura i enginyeria, l'àrea relacionada amb l'edificació, on treballem tant projectes d'obra nova, que després en veurem algun exemple, tant d'unifamiliar com de plurifamiliar, sobretot en l'àmbit cooperatiu. L'àmbit també de la reforma interior, la reforma pura i dura que ja coneixem. L'àmbit de la rehabilitació integral, o el que es diu també Deep Rehabilitation, tot el que va relacionat amb la renovació profunda dels edificis amb una lògica evidentment renovació pel que fa al programa funcional i l'adequació a les normatives vigents i als programes funcionals nous que puguin existir, però també amb una lògica molt de millora ambiental, de millora de l'eficiència energètica dels edificis, i també des d'una lògica de no només treballar amb els edificis que es poden permetre una renovació profunda, sinó també treballem per comunitats de veïns, aquesta lògica que a vegades el primer dia l'únic que saps és quin és el pressupost al qual tu no pots sobrepassar i veure de quina manera, quines són les accions prioritàries per aquell edifici allargar-li la seva vida útil o millorar-li les condicions. L'àmbit de l'enginyeria energètica és un servei que està normalment implícit en tota la resta, o sigui, l'eficiència energètica és una mica com forma part de l'ADN de la nostra manera de projectar, però sí que també es dona que sovint o a vegades prestem serveis a altres, específicament d'eficiència energètica per fer el càlcul d'instal·lacions amb altres equips d'arquitectura o inclús alguns clients que simplement necessiten un projecte
vinculat amb les instal·lacions, vinculat amb l'eficiència energètica de les instal·lacions. Això és pel que fa als com expliquem o com estructurem els 4 serveis de l'àrea d'edificació, d'arquitectura i enginyeria, i després tenim l'àrea d'habitatge i urbanisme, que bàsicament es dedica al tema de la planificació de l'habitatge, és a dir, el tipus de client, així com en el cas anterior, és més aviat privat o del tercer sector o de l'àmbit cooperatiu, però és un client principalment privat, entenent que una cooperativa és client privat, no és client públic, i entenent també que una organització del tercer sector és un client privat, no és un client públic. Nosaltres segurament tenim 30-30-30, aquest tipus de... O sigui, un terç pel que fa al client privat, del que són fundacions del tercer sector, cooperatives i clients privats o particulars, i pel que fa a l'àmbit de l'urbanisme i de l'habitatge, el client és bàsicament públic i ens dediquem a fer planejament, a assistir als ajuntaments, als polítics que facin els plans d'habitatge, responguin a les seves polítiques, ajudar-los a fer política d'habitatge, i treballem també en temes de plans de barri, o sigui, d'actuacions a nivell de barri que depenent de cada context tenen un objectiu o un altre en relació a el que seria el clàssic pla de barri del programa de barris històric. I després el que també fem és facilitar programes, eines per l'habitatge, com poden ser fer un cens d'habitatges buits o pot ser fer un assessorament en temes de nous models d'accés a l'habitatge. En funció de cada cas i cada municipi potser no necessita un pla i necessita eines per tirar endavant el seu pla o eines específiques per fer més efectiu el dret a l'habitatge. Aquests són els 2 àmbits d'actuació, i després hi ha el 8è, que és aquest que li diem coneixement i innovació, on tant en temes d'eficiència energètica i arquitectura ecològica com en termes de dret a l'habitatge, una miqueta mirem de compartir i innovar amb allò que fem en aquesta actitud de learning by doing o doing by learning, com us comentava al principi. Us he fotut aquesta xapa inicial perquè em sembla com important a vegades situar no tant què fem, sinó des de quina lògica ho fem. Després, ara parlo d'un parell de cosetes més en relació amb la cooperativa i potser m'aturo una mica i després entrem amb els projectes. Ho dic perquè potser sorgeix alguna qüestió relacionada estrictament amb això, sense entrar en els projectes. Un parell de coses més relacionades amb el nostre posicionament com a empresa que vol ser transformadora és que treballem, la intercooperació entesa com a treballar amb altres actors per fer altres coses que surten del que és estrictament el teu àmbit professional, també creiem que és important i també mirem de fer-ho. Llavors, en aquest sentit, comptem amb algunes experiències. Una seria Cases amb Energia, que és una exposició que vam muntar amb altres entitats que es dediquen a la divulgació científica i cultural i al disseny gràfic per divulgar les qüestions d'eficiència energètica a nivell domèstic. Això va ser en el moment que va sortir tot el tema de la certificació energètica dels edificis com a començament obligatòria l'any 2013. Després, per exemple, hem muntat Fem Escala, que és un administrador de finques amb altres entitats de l'àmbit de la corredoria d'assegurances. Totes elles són entitats de l'àmbit de l'economia social i solidària. A vegades te n'adones que hi ha àmbits de servei que no estan coberts, i llavors el que et dediques, una de les possibilitats que tens és dir, ens organitzem i mirem de promoure que existeixi això. Llavors aquest seria el cas de Fem Escala, que és una cooperativa que es dedica a fer d'administrador de finques, tant en propietats verticals com horitzontals, i això no ho hem fet nosaltres sols, ens hem organitzat, hem intercooperat amb altres entitats de l'economia social, i ara en aquests moments existeix una cosa que no existia abans, que en un àmbit tan salvatge com és i tan corrupte, també diria, ja que estem en confiança a l'àmbit de l'administrador de finques, com pot ser que sempre que, o la majoria de vegades que t'arriba un client, per què no creem un administrador de finques que tingui uns altres valors, que parli de transparència, que parli de costos reals, que parli de marges reals i que pugui parlar sincerament de les coses. Per exemple, en aquest cas vam crear, conjuntament amb altra gent, aquesta cooperativa d'administrador de finques. Per Viure és un projecte molt interessant també que està destinat a fer acompanyament integral a col·lectius per l'autopromoció col·lectiva. No us ho he dit abans, però una part important de nosaltres, dels fundadors de Cel Obert, les fundadores, venim del cooperativisme de l'habitatge, vam ser
també vam estar impulsant tot el tema de sostre cívic en el seu moment, que suposo que molts coneixereu. Llavors, el sostre cívic ha tirat endavant i funciona bé i està molt bé, però per altra banda ens hem adonat que existeixen molts col·lectius que potser no volen incorporar-se en el que seria una cooperativa ja existent i que el que els interessa és, per exemple, col·lectius de gent gran, col·lectius que tenen necessitats especials, col·lectius LGTBI, col·lectius amb VIH, que necessiten, que tenen la voluntat de dir, ostres, volem comprar un edifici o comprar un solar o a través de sol públic accedir a un solar en dret de superfície a un edifici i autopromoure nosaltres col·lectivament. Clar, nosaltres, només com a arquitectes i enginyers o urbanistes ens falta molt no podem cobrir totes les necessitats d'autopromoció col·lectiva. Falta tot l'àmbit de la gestió de les relacions humanes, que és un dels àmbits més complexes dins de l'autopromoció col·lectiva, tot el tema de l'assessorament econòmic, l'assessorament jurídic. Amb diferents entitats que treballen en aquests temes hem muntat el projecte de Perviure i ara sí que existeix una entitat que pot realitzar aquest tipus d'assessorament de manera global. I més opcions seria una altra... És una entitat que és com... que vol ser una entitat que divulga i promou el consum responsable en el sentit de que tu et fas soci de més opcions i pots accedir a tots els serveis vinculats amb el consum transformador, com seria et fas de Som Energia, et fas de Som Connexió, et fas d'Arce, hi ha tota una sèrie d'entitats que s'aglutinen entorn de més opcions, que és una cooperativa d'usuàries que tenen per vocació promoure, formar-se i alhora generar base social i base empresarial per generar consum responsable. I la segona cosa, i amb això acabaré tota la part introductòria, és tota la dimensió de xarxa. A part de fer coses amb intercooperació, que per això evidentment cal xarxa, també participem d'una sèrie d'espais que ens sembla important ser-hi, no tenim potser una actitud tan dinàmica com d'altres, és a dir, que no estem, en moltes d'aquestes entitats no estem directament implicats en el dia a dia i tirant endavant en el lideratge d'aquestes iniciatives, però sí que hi participem. Un àmbit seria l'àmbit de la xarxa d'economia social i l'àmbit del grup ECOS, que és un grup cooperatiu que es dedica a promoure que es generin empreses en l'àmbit de l'economia social. I després està estrictament en l'àmbit de l'edificació. Nosaltres participem de la plataforma d'edificació Passive House, participem de Profusta, que és una entitat de recent creació que va amb la lògica de promoure l'ús de la fusta per a la construcció, però que mira de treballar-hi i aborda el tema des de tot el procés de producció de la fusta i de gestió de la fusta, des del bosc fins a quan la fusta està ja situada en l'edifici, inclús en retirada en el moment de la construcció. Participem de la taula veïnal d'urbanisme de Barcelona, amb àrea urbana, participem de la Federació de Cooperatives de Treball i això ens sembla que és una cosa important també perquè hi ha moltes coses a fer, llavors podem baixar la guarda. Llavors, avui portava com 3 exemples o 4 de projectes. Un seria cases passives i ecològiques. En base a l'exemple que veurem podem parlar una miqueta de com treballem i de quin tipus d'eines fem servir per fer els projectes que fem i en quines perspectives. Tenia un exemple també d'un edifici de cohabitatge, d'aquests de cooperatives d'habitatges en cessió d'ús, on hi ha una lògica molt diferent del que seria un unifamiliar o inclús per treballar un plurifamiliar per un client, on només hi ha un client. I després hi ha tot el tema de rehabilitació profunda, on podem parlar d'un parell d'exemples. Ara porto... Quan porto? Xureta. Jolín, sí que voleu ara comentar algun tema d'aquests o segueixo? Ja tinc un petit vídeo que són 4 minuts, que em sembla que es resumeix molt bé tot el tema dels projectes d'arquitectura.
però no sé si ara voleu comentar algun tema d'aquests o preferiu que ho deixem tot al final. Havíem pensat fer un torn de preguntes ara i després al final fer... No, perquè no acaba de... Vale, doncs no, llavors posa el vídeo. Posa el vídeo? Sí. Bueno. Bueno, aquí hi ha un gràfic que em sembla que és un gràfic interessant que parla
quin és el percentatge d'emissions d'un habitatge tipus a Catalunya, i si veieu el gràfic, la part que diu 48% de la dreta de color gris va vinculada amb l'energia grisa, amb l'energia incorporada a l'edifici, que és tot el que va relacionat amb el procés de producció i de producció dels materials, de transport dels mateixos, de col·locació en obra i de construcció, independentment de l'ús. I l'altre 52% va relacionat amb l'eficiència energètica, va relacionat amb l'ús del propi edifici. Per tant, en el nostre parc construït, més o menys podem arribar a la conclusió que tan important és, pel que fa a les emissions de CO2, els materials amb els que estiguin construïts i l'origen d'aquests materials, com l'eficiència energètica i l'eficiència durant el període d'utilització d'aquests edificis. Per tant, mirem de donar-li el mateix pes tant a una cosa com a l'altra, perquè l'impacte és igual. Llavors, els objectius són dos. Per una banda, reduir l'energia incorporada, l'energia grisa, l'energia vinculada amb l'edifici, amb els materials, i l'altre seria reduir l'energia vinculada amb l'ús de l'edifici. L'energia incorporada, bàsicament, hi ha l'estratègia de les 3 R's que coneixem nosaltres, que la coneixem tots, que és reduir el consum de sòl i, per tant, mirar de densificar al màxim els nuclis urbans, densificar en el sentit de mirar de no extendre el parc construït, reciclar a nivell de reciclar materials i reciclar edificis, i reutilitzar, que seria la lògica de reutilitzar edificis. O sigui, abans és més important, és prioritari rehabilitar un edifici que fer-ne un de nou sempre que sigui possible. I fer ús, en la mesura de les possibilitats, de materials de bioconstrucció, que després hi ha tot un espai per parlar-ne. Aquest és el cicle de vida d'un edifici, amb tot el procés que fa servir. És molt important que això és el que va relacionat amb l'energia grisa de l'edifici, i mirem que tots els materials que fem servir tinguin el mínim d'energia incorporada en qualsevol d'aquests àmbits del procés de construcció, del cicle de vida d'un edifici. Llavors, per tot això es té molt en compte les emissions de CO2 associades a cadascun dels materials. Aquí podem veure que l'alumini, per exemple, és el material que genera més emissions de CO2 per tona de tots aquests, que és la fusta, l'acer, el PVC i l'alumini, i en canvi la fusta té un índex d'emissions molt per sota i inclús positiu, perquè, com sabeu, la fusta no deixa de ser una pila de carboni. Pel que fa a la reducció de l'energia utilitzada, que ja és durant la vida útil, al final l'objectiu, aquesta fórmula sembla molt complicada però és molt senzilla. L'únic que està dient és que l'energia, la demanda passiva d'un edifici és A més B, el que ve a dir aquest gràfic, per fer-ho senzill, és que hem de mirar en els nostres edificis que l'energia que produïm sigui superior a la que gastem, o la que necessita per tenir un grau de confort mínim. I això és possible, vull dir que en aquest moment és relativament, no diré fàcil, però és bastant factible generar edificis on el consum, on aquesta relació sigui zero, el que produeixes amb el que consumeixes, o inclús sigui positiva, que produeixes més del que consumeixes. Ara, s'han de tenir una sèrie de criteris que molts d'aquests ja ho heu vist, la majoria hem vist, i que van relacionats, per una banda, amb l'envolupant, o sigui, fer un envolupant que tingui la mínima demanda energètica, tant pel que fa... Ara entrarem en detall en tot això. Això va relacionat amb pensar bé l'arquitectura, que és l'envolupant, i pensar bé les instal·lacions perquè siguin instal·lacions que siguin el més eficients possibles i que facin ús de les energies renovables en mesura de les possibilitats i que siguin el més eficients possibles. Pel que fa a l'envolvent, bàsicament nosaltres fem servir bastant els criteris, com deia en el vídeo, de l'estàndard Passive House, que és un estàndard que, com tots els estàndards, segurament portat a l'extrem no té massa sentit, però sí que com a principis conceptuals ens són tan importants. Un va relacionat amb la compacitat, és a dir, a la nostra latitud mirar de fer edificis que no tinguin massa envolvent en relació amb el volum que allotgen i per tant formes geomètriques més aviat senzilles, evitar l'accés de pell dels edificis,
control solar, i control no vol dir protecció exclusivament, sinó ser capaç d'aprofitar els guanys tèrmics durant l'hivern i protegir-te durant l'estiu. Aïllament tèrmic i estanquitat, tot això va relacionat amb fer un envolvent el més aïllada possible de l'exterior i alhora el més estanca, i aquesta qüestió de l'estanquitat sempre i quan puguem garantir unes renovacions d'aire mínimes perquè no hi hagi condensacions, etc. I aquest és el quart punt, el de la ventilació. Ventilar per poder refrigerar l'estiu i ventilar per poder evitar condensacions i ventilar en la mesura del possible amb aquest sistema de doble flux que es veia en el vídeo, que té per objectiu poder ventilar sense pèrdua tèrmica. Jo no sé si vosaltres aquest sistema en aquest moment s'explica a la facultat, però en la nostra època no s'explicava i són coses que hem hagut d'anar aprenent. Però es pot ventilar constantment una casa per tenir un grau de confort i un grau de salubritat de l'aire molt alt, molt més alt que l'exterior, perquè aquestes màquines porten uns filtres que et permeten regular el pol·len que entra dins dels habitatges, regular la contaminació que entra. Són filtres que cada 3 o 4 mesos els has de canviar perquè estan negres. Aquesta negrosa et posa en els pulmons. Després entenc que parlaran d'aquestes coses i moltes més, però que la ventilació per doble flux és una que té a veure amb l'eficiència energètica, però també té molt a veure amb la qualitat de l'aire interior. En aquest sentit, la casa aquesta que hem fet és per una família on la parella té esclerosi múltiple, no està avançada, però sí que hi ha tots uns temes de salut molt importants que no surten en el vídeo, però que porta tot el tema d'apantallament, de les zones electromagnètiques, l'ús de materials naturals, mirar de minimitzar els components orgànics volàtils amb pintura, amb vernís o més. Bé, aquí hi ha algunes imatges que parlen que tot això que estem parlant ara no és un invent d'última generació, sinó que són qüestions que en l'arquitectura vernacle han estat tradicionalment incorporades i que el que es tracta és de saber-les llegir i saber-les utilitzar en el nostre llenguatge, en el nostre moment actual, i potser incorporant alguns elements que sí que fa uns anys no existien, com seria aquesta qüestió de la ventilació per doble flux, per exemple, que entenc que és una que no només és per l'obra nova, sinó que realment en rehabilitació i en general, si està ben aïllada una casa i és mitjanament hermètica, té molt més sentit i pots arribar a poder prescindir de sistemes de calefacció que sí que tenen emissions fortes de CO2 i que són consumidors d'energies fòssils. Bé, tot el tema d'orientació que hem comentat, el tema del control solar, tot això és arquitectura tradicional on tot això es posa sobre la taula. Aquí veieu una imatge de la casa aquesta de la Flow House en planta baixa a dalt, planta primera a baix, una forma geomètrica senzilla, orientada estrictament a sud. Aquí una secció constructiva on es veu aquesta línia vermella, que és la línia d'estanquitat. El tema de l'estanquitat és aquesta línia d'hermeticitat que és important des del nostre punt de vista preservar, sobretot quan el clima més fred és i més continental és, això més efectes té. No és un tema que tingui molts efectes a nivell d'estiu, però sí que el té a l'hivern i val molt la pena fer la casa estanca si pots comptar amb aquest sistema de ventilació que parlàvem. Hi ha unes imatges del procés de construcció i imatges finals de l'edifici. Això és el que hem parlat d'intercanviador de doble flux, que implica tota una sèrie de recorreguts de conductes que van creuant la casa i la prova d'estanquitat que permet valorar exactament quin és el grau de renovació, quin és el grau d'hermeticitat d'aquests espais. I aquí aquesta casa la vam poder monitoritzar una mica i vam veure que realment el que simules finalment sovint es compleix. També aprens molt amb aquestes monitoratges perquè sempre millores una miqueta els elements de l'edifici que potser preveies que es comportarien d'una manera i no es comporten. Però aquí sí que podem veure que la línia de dalt, que és la temperatura interior de la casa, té una regularitat i les oscil·lacions tèrmiques entre el dia i la nit queden, de la temperatura de l'exterior, no afecten a l'habitatge. I això és un habitatge que no té cap sistema de calefacció més enllà de la ventilació per doble flux. Això és la mateixa monitorització en un període de temps més llarg, que no tenim temps d'entrar-hi i després, si cal, podem fer.
Volia ensenyar-vos també una mica els projectes de cohabitatge, no? Això seria un edifici que hi ha sostre cívic i que forma part dels concursos d'aquests de cohabitatge de l'Ajuntament de Barcelona. És un edifici de 29 habitatges que ara està en fase de projecte d'obtenció de llicència, està entregat al bàsic. I bueno, aquí no és tenir un client, sinó que és tenir 29 clients. Com fan un projecte per 29 clients on cadascú és diferent i cadascú té les seves expectatives i els seus somnis, està sent un procés molt interessant i molt gratificant. Us ensenyo imatges ràpides del projecte. Això és un edifici ubicat al barri de Roquetes, a la plaça de les Dones, que és una plaça nova, una nova creació, que s'ubica a nivell de teixit urbanístic entre el que seria el gra de Roquetes de tota la vida, cases unifamiliars de baixa més 2 entre mitgeres, i una zona d'edifici de baixa més 4, baixa més 5, l'arquitectura més contemporània entorn la plaça aquesta de les Dones. Llavors, l'edifici aquest està entremig i tenia el repte urbanístic, l'ordenació, de mirar d'articular aquests dos grans, aquests dos grans urbanístics, el del tradicional i el de l'arquitectura més convencional, més contemporània. Incorpora un element que em sembla interessant, que és el que li diem el replà carrer. Aquests edificis de cohabitatge no són edificis de 29 habitatges, sinó que són un edifici on hi ha un habitatge amb 29 espais d'ús privatiu i una sèrie d'espais comunitaris o d'espais col·lectius. Té una lògica d'edifici que és una casa gran i on, així com els espais privatius són relativament petits, tots tenen la possibilitat de fer ús dels espais comunitaris que són molt importants i per tant en aquest cas potser un té uns 40 metres quadrats d'ús privatiu i 130 metres quadrats d'ús comunitari, amb habitació de convidats, amb sala polivalent, amb cuina i menjador grans pel dia que tingui convidats o inclús amb una sala d'estudi o una biblioteca. Són noves lògiques de projectació d'edificis col·lectius que parteixen de la base de les necessitats del propi col·lectiu i que a més tenen un objectiu manifest de situar-se en l'habitatge no especulatiu, com és el model cooperatiu en cessió d'ús. I el tema aquest que veieu aquí a la dreta, aquest edifici ha incorporat el que és el carrer Replà, que volen ser uns espais que són de 4 per 11 metres aproximadament, o de 3,5 per 11 metres, i un espai suficientment gran que serveix per entrar als 5 o 6 habitatges que hi ha per planta, però alhora és un espai d'estar de transició entre el que és 100% col·lectiu dels 29 i estrictament privatiu. Llavors són espais intermitjos, coberts, exteriors, que només són plantejables en edificis que tinguin aquest tipus de plantejament. Aquí veiem algunes imatges d'aquest edifici. Aquí es veu una miqueta per la part de baix aquest gra de planta baixa més 2 que us deia i com podem generar un edifici de planta baixa més 5, inclús planta baixa més 7 a la part més alta, sense que facilitant una transició interessant entre aquestes dues tipologies arquitectòniques. Aquí, a la imatge de baix a l'esquerra, és on es pot veure aquest skyline, no sé si ho veieu. Aquest skyline és un edifici que al final el que vam generar és un tall a planta tercera per poder generar espai comunitari a planta tercera amb aquestes terrasses i tal, que ens generés aquesta continuïtat a nivell de skyline, amb aquest carrer que baixa i arriba fins a la plaça, i per sobre apareix el volum que després es lliga amb el volum que dona la plaça i que li dona una mica aquesta dimensió més gran en l'edifici. A l'esquema de la dreta, tots aquests principis d'arquitectura passiva estan aplicats també en aquest edifici plurifamiliar. En planta baixa veiem una sèrie de locals i també d'ús comunitari, una part comunitària i una altra part comercial, oberta en aquesta plaça de les Dones. I aquesta és una mica la imatge o el fotomuntatge d'aquest edifici on intenta adaptar-se a aquests dos grans, estils arquitectònics o estils de ciutat. Aquí una mica les plantes de l'edifici. Són edificis que en aquest cas són construïts tots en fusta contralaminada, o sigui, aquí s'està plantejat
un edifici de baixa més sec amb fusta contralaminada, i bueno, amb una lògica on l'estructura té molt d'èmfasi com a element compositiu de l'edifici. En aquesta planta podeu veure aquests murs negres que són els murs de càrrega que generen que al voltant del rafle carrer que servia tot aquest element ratllat on hi dona el nucli d'escales i ascensors i els habitatges s'obren al voltant d'aquest rafle carrer com un banc i serveix com a espai de ventilació, espai d'estar, etc. I a nivell de rehabilitació, i amb això acabaré, us he posat dos petits exemples. Aquí em semblava interessant aturar-nos en aquest gràfic, on es pot veure a la columna de l'esquerra es veu un edifici convencional, el parc actual d'habitatges, on es veu en gris el que va associat a l'energia grisa incorporada, l'energia incorporada de l'edifici, que és com hem dit abans, més o menys el 50%, i l'altre 50% és el consum vinculat amb l'ús de l'edifici. Quan a la columna immediatament posterior és segons codi tècnic, hem millorat una miqueta, però les possibilitats de millora són molt més àmplies. Si ens anem a un edifici, el tercer seria un edifici tipus Passive House, on no es té en compte el tema estrictament ecològic de la procedència dels materials, però sí que és molt eficient, doncs hauríem millorat molt la part taronja i per tant seria un edifici amb menys emissions de CO2, però que l'energia grisa tampoc té gran repercussió, i a mesura que anem incorporant aquestes dues variables, energia grisa incorporada, mínima energia grisa incorporada i mínima energia en l'utilització, doncs ens anem a reducció pràcticament d'un 25% respecte al parc convencional. Això són les quatre columnes de l'esquerra, però a la dreta, si us fixeu, és la columna de la rehabilitació energètica, que és encara més eficient que fer un edifici el més mega ecològic i eficient del món mundial. Per què? Perquè l'energia grisa incorporada, clar, l'únic que estàs fent és rehabilitar, per tant aprofites l'esquelet de l'edifici i el màxim que fas és incorporar alguns altres materials que poden ser amb molt baixa petjada ecològica. I per tant, com dèiem abans, rehabilitar té molt més sentit, sempre que sigui possible, que construir obra nova. Llavors, en aquest sentit, és un petit esquema de què vol dir rehabilitació energètica, vol dir aplicar tots aquests principis que hem vist, però en un edifici que no pots decidir una sèrie de coses, però sí que en pots decidir unes altres. I aquí un parell d'exemples de coses que hem fet o estem fent. És un edifici a Sant Andreu que hem aplicat tots aquests criteris que us hem dit i que al final un edifici que estava bastant fet caldo, ara és un edifici classe A i que té aquest aspecte per la façana interior que està bastant bé. El tema del SATE amb fibres de fusta que fem servir, en aquest cas sí que portava calefacció per terra radiant. I últim exemple seria un edifici d'ús públic a la plaça de Lesseps, on el veieu aquí a l'esquerra, que té alts problemes d'eficiència energètica i de salubritat i de salut també pel que fa a l'ús, i ara estem en fase de plantejar un projecte sobretot vinculat amb la millora de les prestacions de façana i de coberta, on hi ha diferents opcions que van en la línia de millorar molt l'eficiència energètica d'aquest edifici, mantenint tot el que es pot mantenir des del principi en tot moment. Bueno, aquestes són més imatges des de dintre i amb això acabarem. Si m'he extès més del compte. Gràcies per la vostra atenció i si voleu comentar qualsevol cosa, aquí estem. Ara plantejàvem fer una preguntes. Si no té una pregunta. Si tu tens alguna pregunta, home, jo això no ho tenia preparat. Sí, penso. No, sempre passa que, segur que hi ha moltes coses, no sé, he fet dues preguntes, em sap greu. No sé si hi ha alguna cosa que us ha sorprès o alguna cosa que també us pot haver sorprès negativament, vull dir que... Digues. El tema de
de treballar en cooperatives d'habitatge, no es fa molt més complicat, ja lidiar amb un sol client, és complicat a vegades. Clar, suposo que s'han engegat processos participatius amb... O sigui, no es genera molta més feina, però que és una cosa que crec que s'ha de potenciar, però vull dir, és assumible. Jo crec que sí que és assumible, és 100% assumible, a més és un procés molt... Clar, quan tu treballes amb un col·lectiu que després han de conviure, la gent ja està molt predisposada a entendre's normalment, almenys amb el tipus de... Sí, la gent té una actitud de... O sigui, la gent està disposada a invertir en tot el que fa referència a construir unes relacions saludables i una democràcia saludable dins la seva presa de decisions. Llavors, nosaltres incorporem no només el tema del procés participatiu, sinó la gestió de les relacions. I això no ho fem nosaltres, perquè no som experts en facilitació de conflictes. Això ho fem de la mà d'unes expertes en això i llavors acostuma a ser algo molt fluid i molt plaent i sempre apareixen coses. El que veus és que quan tu un conflicte l'entomes des del primer moment i tens eines per gestionar-lo i la gent és mitjanament raonable, s'arriba a bon port i no només s'arriba a bon port sinó que és molt gratificant. Però sí que és cert que has de preveure un esforç i una dedicació explícita en això, que té un cost en temps, en dedicació, però que és garantia. Nosaltres diem que aquest és el real fonament d'aquest edifici, o sigui, l'arquitectura, el que vulguis, però si la gent té bona relació, si la gent sap prendre decisions, si la gent sap gestionar els seus conflictes, l'edifici podrà ser utilitzat i ben utilitzat i podrà ser gaudit. Si això no ho tens, ja pots fer l'edifici més guapo, més eficient, amb els materials més que vulguis, que no funcionarà. Que és molt important. I a vegades també es pot aplicar a una parella que hauries de fer un projecte, que a vegades tenen uns pollos entre ells, nosaltres, algun projecte s'han separat la parella. No, en sèrio. Llavors, perquè a vegades et penses que això et resulta com els fills, no? Mira, tindré un fill per resoldre els problemes de la parella, doncs farem una casa per resoldre els problemes de la parella, doncs t'asseguro que no resoldràs res, sinó més aviat tot el contrari, no? Si ho entens com una oportunitat per créixer a nivell de facilitació de la relació i de més, pot ser una prova de foc aquesta, però... Bueno, què més? Perdona, per entroncar amb això que ara dius i el que explicava la Gabriela ahir i diguem-ne a partir d'on es va desenvolupar ahir, els dos punts que hi havia al marge inferior dret, al principi quan hi havia les icones on explicàveu les especialitats, per dir-ho així, que feia l'assessorament a ajuntaments, o sigui, la planificació urbanística i el que hi havia, això, i les eines per l'habitatge, quina experiència, sense ànim de fer una altra xerrada, però si ens poguessis explicar. En tot el que és planejament de l'habitatge... Sí, quines experiències heu tingut? Vull dir, si heu treballat amb algun ajuntament o amb algun tipus de... Sí, no et podré parlar molt en profunditat d'això perquè no és el meu àmbit, o sigui, no estic treballant en aquesta àrea, però bueno, hem fet el Pla Local d'Habitatge a Barcelona, de Mataró, de Santa Coloma. Crec que els que... Després, a altres municipis hem aplicat eines específiques a nivell del centre d'habitatges buits i d'altres i de pla de barri, com seria Gironella, hem treballat també a... Ai, no sortia bastant a la Costa Brava. Bueno, és igual. A veure, les experiències així com més grosses a nivell de plans locals d'habitatge és el de Mataró, el de Barcelona i el de Santa Coloma, que són els que estan més a prop ara d'aquí. I bueno, són experiències bones en tant en quant... Bueno, clar, és que nosaltres al final l'actitud amb la que treballem és mirar de posar... donar eines tècniques als polítics perquè puguin realitzar les polítiques d'habitatge que pretenen fer, no? I bueno, hi ha municipis que lògicament tenen molt... En el cas de Barcelona no, perquè té molts recursos, però hi ha altres municipis més petits que hi ha molt poc coneixement de com aconseguir fer política d'habitatge activa que vagi en la línia de fer efectiu el dret a l'habitatge i tal. Necessita gent que conegui una mica el sector i aprofundeixi.
I llavors en aquest sentit acostumen a ser experiències molt gratificants. En el cas de Barcelona en aquests moments estem fent el monitoratge de com està anant la implementació d'aquest pla. Jo no tinc ara les dades de les primeres conclusions perquè encara és molt d'hora, però sí que són experiències que funcionen bé en general. Clar, tu estàs al servei d'un ajuntament perquè ell pugui fer el que ell vol fer. Si hi ha una relació de confiança, doncs funciona. El planejament també, l'àmbit de planejament és diferent al de l'obra, perquè el planejament tu al final tens un pla, que a més el deixes allà i s'ha d'anar aplicant els propers anys. Llavors és difícil que no vagi bé. Si hi ha hagut un procés d'implicació de totes les parts, tothom molt clar, sap com ho han de fer per tirar-ho endavant i de més. Després si ho poden tirar endavant o no. Amb l'edificació al final hi ha una obra, sempre hi ha conflictes, sempre passen coses i tal, llavors són processos jo diria que requereixen sovint de més energia, de més energia d'aquesta... Ja m'enteneu. Sí, tinc una pregunta. Em sembla superinteressant la iniciativa que teniu a les finques. Em sembla que jo és pioner, no ho havia sentit mai. Després, la pregunta és, porteu qualsevol tipus d'habitatge, tant si és més eficient com si no, i aprofiteu per donar mesures, opcions per tot el manteniment i tot vagi en una línia més ecològica? Això, l'administrador de finques. Bueno, l'administrador de finques no és Celobert. Celobert és una de les entitats que ha cofundat Femascala. I Femascala és una cooperativa formada per diverses entitats, entre les quals està Celobert, i diverses persones que són les que estan treballant en el dia a dia. Llavors la pregunta era si... Si porteu qualsevol tipus de finca, tant si reuneix criteris més en sintonia amb la vostra línia o no, i si aprofiteu aquest manteniment o aquest portar i gestió dels edificis per aportar-ho cap al vostre camp amb una eficiència. A veure, en aquests moments el que s'acompanya qualsevol comunitat de veïns que vol i que té interès en que sigui gestionada per Femascala amb aquests valors i amb aquests principis. I a partir d'aquí el que es fa és, en aquests moments el que fem és comunicar quines possibilitats tenen, doncs jo què sé, per incorporar el tema de les energies renovables comunitàries en coberta, ser consumidors de sama energia, instal·lar wifi net perquè tots els veïns puguin utilitzar només contractar una sola línia de fibra i repartir-la entre la comunitat. Tot això són coses que un cop ja Femascala té aquest client, li va facilitant aquesta informació. Un tema superimportant a nivell de les escales també és aquest que hi ha de facilitació de conflictes. En moltes escales que hi ha uns pollos de nassos. Llavors, incorporar tot el tema de les relacions humanes i de la bona governança dins de les escales de veïns, que és on es veu el nivell de democràcia que tenim a la nostra societat, perquè allà és on surt tota la viscera de tothom, normalment. Doncs és una de les aportacions importants que es pot fer des d'aquest projecte, però ho fas molt, o sigui, ho fem molt, o ho fan molt, perquè ho fa Femascala, des d'oferir les possibilitats que hi ha i a base que demandi que la comunitat de veïns el que li interessi. Molt bé, gràcies.